Escolta'm, Arla, avui és el 4 de juliol. Digues, juliol. Lluna. Molt bé. És el dia de la independència. Digues, independència. Paper. Paper. El paper està aquí. Sí. Digues, independència. Bobés. Bombers. Bobés. Bobés. Aquí. Arla, digues, visca. Pica. Ho has de deixar un sol? Lluna. O una lluna? Estàs contents? Pinta. Quan vivíem a Atlanta, veníem aquí els caps de setmana a la muntanya i són 2 hores de viatge que fèiem amb la Dori fent això. Ja tenim la Dori fent això i l'Arla dient poma. Poma, ara menjarem poma, vale? Flowers. Oh. Flowers. Veus les flors? See? Oh. Adéu! Honk, honk. Can you beep beep? Beep beep. You got your car? Yeah? You Bunny? get your horn, the beep beep. Oh, you see the bunny? Bunny? Hmm? Nose. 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 Bye. Cut some corn up. Aquí s'acaba el nostre 4 de juliol. T'ho has passat bé? Sí.
No hem vist gaires castells de focs, perquè... No, sí. Ah, sí? No, Austràlia. L'Àlex n'ha vist, jo no. Però ara anem a veure... Què veurem ara? Hamilton. Que et fa molta il·lusió. Sí. Clar. A ell no li fa tanta il·lusió, però a mi sí. Per celebrar l'aniversari dels Estats Units. Aprendrem la història. Bona nit. Bona nit. Adéu.